és un plaer. Aquests 15.000 euros i 2.000 que hi posa l'Ajuntament de Cardedeu serviran perquè serveis socials en col·laboració amb el centre de dia Les Teixidores posin en marxa un servei d'àpats a domicili per gent gran. Jo crec que avui posa tant els companys que treballen a la caixa d'aquí a Cardedeu com els clients que ens tenen depositar la seva confiança, veuen que aquesta relació té un fruit i que a més té un fruit d'una forma molt directa en el poble de Cardedeu. No són dotacions que se'n van, a vegades les veiem una miqueta llunyanes, sinó que en aquest cas se'n va directament al poble de Cardedeu. Hi ha un treball de serveis socials de molts anys que ens fa estar molt a la vora d'aquestes necessitats, estan clarament detectades, per tant crec que es podrà actuar d'una manera molt clara, molt directa, es podrà incidir sobre l'usuari que més ho necessita. Per tant, seran, jo crec que, uns esforços molt ben dirigits i molt ben optimitzats. És un projecte que s'ha encetat des de serveis socials i que la nostra aspiració en el futur no és sols mantenir-lo, sinó poder donar resposta a tota la gent que tingui aquestes necessitats. De moment, aquests primers 17.000 euros s'utilitzaran per servir un àpat al dia a 10 persones escollides per serveis socials. Els potencials usuaris d'aquest servei són persones grans que viuen soles, amb pocs ingressos i amb problemes per poder preparar-se als àpats. Els àpats a domicili es començaran a servir durant el mes d'abril.